Després d'aturar 45 minuts per tancar la pista i encendre llums, començava el 5è set, el del desempat. Nadal havia guanyat el primer tie-break, perdut els 2 següents per 6-4, i el quart, abans de la pausa, pareixia que tot tornava al seu camí, amb un 6-2 a favor. Per al Rosso l'Invencible torna a jugar i amb la seva millor versió. A todos nos sorprende cuando ves a un jugador jugar al nivel que ha jugado en el quinto set. Al fin y al cabo es un nivel que no sé, creo que supera un poco la realidad, ¿no? Serveis de canoner, restades directes a la línia, un joc impossible de digerir pel bicampió. Ya te digo, no, el quinto set, felicito. Yo he perdido el partido en los 3 primeros. Feia 7 anys que el manacorino queia segona ronda d'un gran slam. La darrera va ser precisament a Wimbledon, on el txec, en canvi, ha debutat enguany. De fet, fins al torneig de Queens, a principis d'aquest mes, Rosol no havia jugat mai sobre herba i ahir demostrà que no ho fa gens malament. No trobo les paraules per explicar tot això. És increïble, un somni per a mi. I am out and that's all. No. We don't have to. It's not a tragedy, it's only a tennis match. Un ensurt del qual Nadal s'ha de recuperar ben aviat, perquè el dia 27 tornarà a Wimbledon, aquesta vegada per lluitar per la medalla d'or.